El sector de la construcció és responsable d'un 7% de les emissions de CO2. Per revertir aquesta situació i promoure l'ús de materials alternatius al formigó, el govern ha iniciat a Olius, al Solsonès, la construcció del Hub Forestal de Catalunya, que estarà llest a principis del 2024. El projecte té per objectiu valoritzar la fusta local i, de retruc, millorar la gestió forestal i costarà 3,8 milions d'euros que es finançaran amb el Fons Climàtic. És el Fons Climàtic que es dota amb l'impost de CO2 dels vehicles. Sabeu que és aquest impost que taxa els vehicles que emeten CO2. Aproximadament cada ciutadà de Catalunya que té un d'aquests vehicles paga 17 euros a l'any i amb aquest pressupost doncs, financem projectes com aquest. 3,8 milions d'euros que surten d'aquest fons climàtic i que tornen no, a la ciutadania en forma d'aquest projecte tan interessant. Però si pensem en com construïm, no, en com s'utilitza de manera excessiva el formigó a Catalunya, no, les cimenteres amb el seu procés industrial són responsables del 7% d'aquestes emissions. La manera de reduir tot aquest sector de la construcció és la tenim a casa, és la fusta que tenim als boscos de Catalunya. Mireia Boya ha explicat que cada ciutadà que és propietari d'un vehicle que emet CO2 paga uns 17 euros l'any i amb els diners recaptats es financen projectes com el nou hub del Solsonès. La finalitat del nou centre d'Olius, que s'està construint amb fusta contra la minada del Pirineu, serà l'establiment d'un parc tecnològic que permeti accelerar l'ús i la valorització de la fusta local serrada o triturada, així com altres productes forestals no fusters a Catalunya. El principal objectiu és la promoció de la gestió forestal sostenible, la millora de la competitivitat i la dinamització del sector, el desenvolupament de la bioeconomia forestal i l'establiment d'un teixit públic o privat per accelerar els canvis i escalar les noves cadenes de valor a mercat, tot per donar un alt valor afegit a la fusta. Avui a Catalunya la majoria de fusta va destinada a llenyes o a fustes de l'embalatge. Això fa que siguin productes de molt baix valor que amb prou feines paguin la despesa de treure la fusta del bosc. Si podem utilitzar aquesta fusta per fusta de la construcció, que és fusta d'un alt valor afegit, ens permet no només treure la fusta del bosc, sinó millorar els nostres boscos. És aquí el salt, és aquí on hi ha aquesta transformació verda i aquesta aposta. La idea és que la fusta sigui el material del segle XXI. La veritat és que la fusta serà el material del segle XXI, una fusta que d'una banda ens ha de permetre substituir molts dels productes derivats del petroli, podrem acabar tenint roba procedent de la fusta, però també aquesta fusta ens dona la resposta constructiva que necessitem. Com apuntava la directora Mireia Boya, el formigó i el ciment són grans emissors de carboni i en canvi la fusta ens permet aquesta fixació i donar resposta a aquesta transformació i a aquest canvi. El nou Hub d'Innovació i Tecnologia de la Fusta de Catalunya també tindrà una unitat d'assajos i una planta de prototipatge on es desenvoluparan productes innovadors. Servirà, en general, per la realització dels prototips necessaris per fer les proves prèvies a la certificació dels productes, tant per projectes propis com per tercers, i per acompanyar les empreses en el procés de certificació a través dels assajos.